Avui en aquest ple estem cridats a debatre sobre una decisió que, tot i que a vegades pot semblar un simple tràmit que cal despatxar anualment, en realitat afecta a la vida de cada ciutadà i ciutadana d'aquest municipi. Els pressupostos són la plasmació de l'obra de govern que orientarà a l'Ajuntament durant el proper any. Són el reflex de les actuacions que es duran a terme amb els recursos de la ciutadania i que han de repercutir en aquesta mateixa ciutadania. Per això, parlar de pressupostos no és només parlar d'un tràmit, no és només una qüestió de xifres i càlculs. És una qüestió de valors, de compromís, de futur. El nostre grup, des del seu retorn a l'Ajuntament l'any 2015, ha participat fins ara en 8 debats de pressupostos, 4 des de l'oposició i 4 des del govern. En aquest temps només hi hem votat negativament fins ara en una única ocasió. Serveixi aquesta dada per demostrar, per la via dels fets, que la nostra ha estat sempre una actitud positiva i de prioritzar l'entesa sempre que les condicions ho han fet mínimament possible. Avui, desgraciadament, aquestes condicions de confiança mínima exigible no es donen. Com sabeu, el grup d'Esquerra Som Roses va guanyar les eleccions municipals del passat maig del 2023. Vam guanyar el suport majoritari dels ciutadans de Roses, que van confiar en la nostra visió per a la ciutat. Ho varen fer després de liderar l'Ajuntament durant els 2 anys anteriors i millorant el percentatge de vots respecte del 2019. No obstant això, malauradament, com tots sabem, els grups que van perdre les eleccions van unir forces per evitar que Esquerra Som Roses assumís de nou la responsabilitat de governar la ciutat. Des de llavors estem vigilants i crítics amb les decisions del nou govern. Hem observat amb preocupació com s'han donat passos enrere en qüestions que són crucials per a nosaltres i pel futur de Roses. Entre aquestes preocupacions es troba la promoció de la llengua catalana, el compromís amb el país, la diversitat i la qualitat de l'oferta cultural, les polítiques socials, la lluita contra el canvi climàtic o el benestar dels animals. I és el nostre deure recordar-ho als ciutadans i a les ciutadanes de Roses, ja que això no és el que vam votar en les últimes eleccions. Ens sap greu veure que a dia d'avui encara no s'hagi tirat endavant una nova licitació pel centre obert, que vàrem deixar a punt pel mes d'agost, que la potenciació de la marca Espanya sigui la principal proposta de promoció turística, que s'hagi eliminat la regidoria d'igualtat, que s'hagi renovat el conveni amb la Gossera de Figueres o l'augment de la taxa de la llar d'infants. Una reculada en una sèrie de prioritats que ni tan sols han estat substituïdes, almenys no de manera eficient, per altres prioritats que tant s'havien pregonat en campanya i que ara s'ha demostrat que el nou govern tampoc és capaç d'afrontar. Tot això complementat amb un augment de les ordenances fiscals, destacant un augment del 50% a la taxa de les escombreries i el tema ja abans citat de la llar d'infants. Nosaltres defensem que cal avançar cap a una millora de la recollida selectiva per abaratir el cost del servei de residus. No fer pagar més a la ciutadania a canvi de contaminar més. I també defensem l'objectiu de la gratuïtat de la llar d'infants perquè creiem fermament en els beneficis socials i familiars de l'educació entre 0 i els 3 anys. Això no només és una inversió en els nostres fills i filles, sinó també en el futur de Roses. Per nosaltres, el resum d'aquests mesos és menys cultura, més demagògia i tot plegat a un cost superior per a les butxaques de la ciutadania. Creiem poder dir sense complexos que això no és el que la gent va votar i no és el futur que ens mereixem.
He dit abans que la trajectòria d'aquests 8 anys demostra la nostra responsabilitat i la nostra voluntat de treballar colze a colze amb altres forces polítiques quan això sigui bo per Roses. Però en aquest cas no podem ser còmplices d'una gestió que està fallant als nostres ciutadans i ciutadanes. En les actuals condicions ens resulta totalment inviable cap alternativa que no sigui la d'oposar-nos a aquest pressupost. Sabem que la situació que viu Roses decepa molta gent, com també ens decepa a nosaltres. Gent que ens para pel carrer i que ens ho fa saber mentre ens demana que no defallim i que seguim treballant pel projecte que estàvem començant a fer néixer. Ens enfrontem a temps difícils, però plegats podem fer justícia en el futur. Amb la mateixa rotunditat que manifestem avui la nostra oposició, reafirmem que Esquerra Som Roses continuarà treballant pel benestar de tots i per un futur millor per a Roses. Estem compromesos amb aquesta ciutat que tant estimem i amb la confiança de tanta gent que hi segueix creient. Moltes gràcies.